anem a la part final del programa. Sí. Aquí a Mas Insegurs sempre demanem que el convidat o la convidada ens recomanin un àlbum. En aquest cas, la Diana que et recomana un àlbum d'en Serrat que es diu Dedicado a Antonio Machado Poeta, un disc del 68, crec que és, o 69? Sí, per aquesta època. I crec que és 69, si no m'equivoco. Sí. I bueno, explica'ns una mica per què recomanes aquest disc. Doncs, primer de tot, o sigui, em sembla un disc que òbviament està dedicat a poemes de Machado i tal, però hi ha un disc o sigui, aquest disc és com el meu disc per moltes raons, no? O sigui, la primera de totes perquè és dels pocs que he escoltat en vinil, o sigui, i és preciós escoltar-lo a l'estudi del Pau, de fet, i pujar-lo, i crec que per mi, com que ja em deriva alguna molt únic. També perquè, o sigui, una de les cançons que és la de La Saeta, que em recorda moltíssim a meva àvia, sí, de fet li vam dedicar quan es va morir, i és molt important, i sobretot perquè crec que hi ha algun... És de les meves preferides aquestes del disc. És que és xuli... I Retrato també m'agrada moltíssim, crec que també... No, de fet, perdona, és Retrato la que és la de meva àvia que li vam dedicar. I crec que sobretot, o sigui, òbviament, ja més enllà de la lletra i tant de com canta Serrat, no? Que és una delícia, m'agrada molt aquest disc perquè és com un musical. O sigui, sembla que no, però o sigui, és increïble perquè jo l'estava escoltant, o sigui, l'escolto muy a menudo, la veritat, i em sembla molt interessant perquè m'agrada moltíssim els musicals, i ara que hi ha un auge, no, amb Wicked i amb tot això, és com un, ostres, o sigui, és increïble que puguis tenir com altres experiències, saps? O sigui, a nivell musical, saps? O sigui, i és com que sento que és un àlbum que es pot gaudir molt d'aquesta manera, o sigui que us recomano que si l'escolteu us poseu una mica com aquest casco de dir, vale, estoy escuchando un musical, ja veureu, és increïble. Sí que té aquest rotllo, Sí. A mi el que trobo molt interessant d'aquest disc és que, bueno, a part de com sona i com tu dius en Serrat i com, pues, bueno, literalment està cantant els poemes de l'Antonio Machado, ja de per si mola molt, no? Exacte, sí, bueno, ja és que t'has coronat. És que ja mola i... Sí, no pots fer res millor. I la instrumentació així, que és com orquestral i tal, mola molt, però també el que he trobat molt interessant és el moment en què el va treure, no? I com tota la història que hi ha, perquè per lo que he llegit ell venia de fer l'Eurovisió, que ell anava a anar a Eurovisió i al final li van ficar molta pressió perquè just havia tret l'àlbum de la Paloma, que a més crec que hi ha com tot de discos que va fer amb el mateix músic que es diu Ricard no sé què, que és com el que feia la instrumentació i el produïa, i havia fet la Paloma, que era el primer disc en castellà, que llavors l'havia com, diguem, catapultat una mica cap a fora d'Espanya i tot això, i el volien per fer Eurovisió, però tot el públic català estava molt emprenyat amb ell, i perquè s'havia ficat en cant en castellà. I llavors el van pressionar, que després jo he vist una entrevista on ell explica que estava fent el procés tot aquest d'Eurovisió i li feien fer com un tour per Europa i se'n donava compte que era com un negoci on havien de negociar vots, tu anaves a tocar per països i es deia, vale, tu quants vots em dones i te'n dono tants, no sé què, no sé quants. Que fuerte, i que quan estava al mig de tot aquest tinglado va dir, jo no vull fer això. Ja, sí. I llavors va buscar una mica la sortida dient, vale, vull cantar un català, si no canto un català no canto. Clar, exacte, sí. I òbviament li van dir, ni de conya. Vinga, a tu casa. Sí, a tu casa, Serrat. Llavors va trobar una mica aquesta sortida i després va anar a la Maciel, no pot ser? Sí, la Maciel, que va ganar la, sí. Total, pum! Sí, tal qual. I llavors aquest disc va ser el que treu després de tota aquesta controvèrsia, no? El qual és guai, perquè a mi m'agraden molt les figures que són així com molt polaritzadores o que tenen com un moment de tothom està parlant d'ells i hauria ser un moment super totxo per ell de super heavy, que de fet diu que després tenia molts problemes per tocar a Espanya i per sort se'n va poder anar a Sud-amèrica a tocar. A Latinoamèrica. I aquest disc suposo que també hauria ser com, perquè això no ho he vist que ho digues, però imagino que hauria ser una conseqüència també de tot això de què faig? Vale, adapto poemes de l'Antonio Machado, no? M'imagino d'alguna manera. Sí, exacte. Mira, justament ho anava a comentar també, o sigui, crec que sí, quan vaig llegir una mica tal, o sigui, he arribat a la misma conclusió que tu, no? O sigui, és com un, vale, després de tot aquest merder, no?, que va passar, o sigui,
què és el que o sigui, em creia molta curiositat per dir què és el que et genera, no? O sigui, de dir, vale, jo voy a cantar en castellano i voy a cantar, o sea, Machado, no? Que és andaluz, no? Més, o sigui, vull dir que, no? O sigui, que agafes algú o sigui, que segueix una mica el patró de que puguin seguir criticant, no? Perquè és com, bueno, sigues cantando en espanyol, però crec que, o sigui, va ser tan únic i va ser un paraplam, saps? O sigui, després, de fet, la discogràfica no tenia gens d'esperança en aquest disc, o sigui, va dir, bueno, lo sacas, però ya después rescindimos el contrato, no? I va anar superbé. Sí, he vist que va ser un èxit. Sí. Crec que és inescrutable, no? O sigui, el camí que has d'agafar, i crec que em sembla genial que li vingués de gust fer això. I és curiós també perquè no sé si està fet expressament, però també és com un àlbum que d'alguna manera és molt espanyol, perquè ja com parla molt d'Espanya i parla d'Andalusia i de Sevilla i no sé què, i clar, és com, bueno, hauria ser com algo super inesperat en aquell moment que, hòstia, que he fotut aquest encerrat. Jo crec que sí. Si hubiera Twitter en ese momento, nos hubiera ardido. Vamos, hubiera sido trending topic hoy día. Ha sido trending topic, pero cada puta semana. Vamos. Desde Eurovisión hasta... ¡Bum, Jesús! Sí. Sí, literal. O sigui, increïble, sí. Pues sí, totalment. I res, doncs, sí, molt bon àlbum, si el podeu escoltar, us animo a fer-ho. Superinteressant. Jo no coneixia gaire Serrat, havia escoltat només les típiques així catalanes i tal. Sí, però aquest no el coneixia i m'ha molat per això, perquè he estat escoltant Serrat i tal, i em mola, doncs, perquè precisament vaig fer aquest programa per això, perquè així m'obligo com a descobrir coses noves. Sí. Que la típica dius... sí, molaria escoltar-me Serrat, però no ho he fet mai i mai trobo el moment i ara és com... Claro. Yo te traigo aquí una referencia actual de la música de hoy en día. I espero que vosaltres també ho feu. I tant que sí. Així que res, moltes gràcies per vindre. Gràcies a tu, de veritat. I res, pues, que vagi tot superbé. Parlar. I segur que... Bueno, de cara al futur, que podem esperar Dianca? Vale, bona pregunta. Bueno, jo me'l faig també. No, però crec que ara mateix, o sigui, justament ara... vaig a Madrid, hago una pequeña migración alzo el vuelo, però jo crec que justament, o sigui, crec que a Madrid em donarà una mica la resposta, no? De per on he de tirar, o sigui, tinc diverses idees i només diré que me estoy leyendo el Quijote. O sea que si amb això ja us doneu hòstia, que bueno. un què, pues ja està la cosa. Els del meu grup es llegien el Quijote fa poc. Sí? Sí, estaven molt pesados amb el Quijote. Ostres, és que, bueno, el Quijote és que és un librazo, ja ho sé, és la polla, no sé què, m'ho han dit fins a la saciedad, tío, para que no me llegiré, tío. És que, ¿qué dices tu? ¿Qué dices? Uno d'aquests infantils, saps? No, és que m'estic llegint Juego de Tronos ara mateix. Bueno, claro, joder, ostres. I no acabo mai, o sigui, és com una cosa, és un proyecto a largo plazo. Ostres, sí. Llavors no puc, ara mateix llegir el Quijote. No. Igual que l'acabi. Hombre, després de Juego de Tronos, un Quijote no entra, la verdad. No sé, bueno, estarà ahí... No és, però bueno, no, la veritat que jo crec que... Bueno, sí, siempre pues a la vanguardia del día. Molt bé, ahí, en tu línea. En mi línea temporal, que viene siendo las épocas pasadas.